Doncs ens trobem amb la Carlota Pi. Bona nit, Carlota. Hola, bona nit, Georgina. Dèiem membre d'Olaluz.com, una comercialitzadora d'electricitat independent. De què estem parlant, Carlota? Situem-nos. Mira, nosaltres, Georgina, som la primera companyia elèctrica 100% online que hi ha a l'estat espanyol, que només venem electricitat d'origen renovable, electricitat certificada com a energia verda, i que ens dirigim bàsicament als clients pimes. Per nosaltres una pime és un restaurant, és una peluqueria, és un forn de pa, i als usuaris, a la gent, a les seves cases. Molt bé. I llavors, quin és el moment que dieu, va, hem de tirar per l'energia, dediquem-nos a això, vosaltres des de l'equip d'Olaluz.com? Doncs mira, Olaluz.com la vam fundar tres socis fundadors, que ens vam conèixer fent un màster en una escola de negocis de Barcelona, l'IES, i una mica va sorgir com una necessitat pròpia, no? Com a usuari. No? Una mica ens vam preguntar, escolta, com pot ser que a data d'avui, doncs, fa segles que no trepitgem una oficina bancària, hem pogut triar amb quina companyia de telèfon volem operar, sí, i comprem tots els bitllets online, com pot ser que una cosa tan bàsica, un servei tan essencial com és la llum, encara hagi de funcionar amb uns paradigmes del segle passat, no? Que truques a la teva companyia elèctrica i, ostres, és que no te'n surts, no? Era una mica com aquesta frustració, no? I llavors ens vam dir, escolta, per què no fem les coses més senzilles? Si precisament per això, per fer això, existeix tot el món online. I aleshores vam posar en marxa el projecte de la fundació i creació d'Olaluz.com, que al final el que fem és digitalitzar, transformar, canviar els paradigmes d'un servei o d'un negoci que fa segles que existeix, com és l'electricitat. I això com ho reben els usuaris? De bones a primeres van confiar en vosaltres? No es va fer molt estrany dir, ostres, aquesta gent què fa? Com és que de cop? Al principi sí, fixa-t'hi, perquè malgrat que és legal canviar-te de companyia elèctrica des de l'1 de gener del 2003, o sigui, fixa-t'hi, fa 11 anys, sí, quasi ningú ho sap, o molt poca gent ho sap, no? Aleshores, al principi ens va costar molt, els primers 100 clients eren tots coneguts, no? Família, amics, que ens deien, escolta, sí, Carlota, el que tu diguis, però per l'amor de Déu, no em deixis sense llum, no? Clar, clar, clar. Aleshores, un cop vam tenir aquests primers 100 clients, que vam començar a provar els sistemes, vam començar a veure que la nostra proposta de valor d'energia verda, de preus justos, d'informació i de tracte directe i proper amb el client arribava a la gent, doncs vam començar a generar contingut a la nostra web i a poc a poc vam anar posicionant bé els buscadors i vam passar d'aquesta comunitat inicial superincipient de 100 clients a pràcticament 3.000 clients. No? Clar, déu-n'hi-do. En aquest moment ja, ostres, ja teníem una base de clients que ja no els coneixíem a tots, que la gent ens havia realment contractat o havia pujat al nostre vaixell perquè li havia agradat la proposta i bueno, això ja ens sentíem molt satisfets, no? Ens havíem fet una mica l'aposta de llarg, no? I després d'això, sí, doncs, vam tenir una gran fita a la nostra història, que va ser guanyar la subhasta que va organitzar la OCU. Sí, senyora. Cada cop us va fer captar molts més clients. Molts més clients. Bàsicament, el que ens va fer més il·lusió, que vam passar de 3.000 a 30.000 clients en 4 mesos, el que ens ha fet més il·lusió d'això és, primer, veure que la nostra proposta de valor està validada per una entitat com la OCU, no? I sobretot, ostres, que pràcticament 500.000 persones que s'havien adherit en aquesta plataforma i que havien deixat el seu correu electrònic per rebre informació sobre la companyia elèctrica que podia guanyar aquesta subhasta, sí, van rebre en la seva bústia d'entrada del correu, escolta, hi ha altra gent, hi ha opcions, no? Tu ara estàs amb la teva companyia de sempre, però hi ha opcions, no? I ostres, fixa-t'hi, fins a la persona que va canviar i va decidir sortir de la de turno per canviar-se a Olaluz.com, fins a la persona que finalment ha decidit quedar-se com estava, tothom ja té al cap, ostres, que tinc l'opció de canviar-me. Exacte, hi ha l'opció, no? que ho saben, si més no. Mm-hmm. I per tant, han exercit de manera activa o de manera passiva un dret a decidir amb quina companyia elèctrica estan. I això és el que ens fa més il·lusió, perquè almenys ara, amb respecte a el que passava fa 6 mesos, hi ha mig milió de persones més que ja saben que poden canviar de companyia elèctrica. Exacte, comencem per la informació. Però tot i així, us sentiu una mica com David contra Goliat? És, sí, a dir, sí, encara hi ha la gran multinacional, no? Encara hi són aquestes multinacionals energètiques. I tant, 100%. De fet, nosaltres sempre ho diem, que som la versió 2.0 de David contra Goliat. Sí. Però per què és això? Però això també és molt, molt,
molt motivador, és un repte molt gran, perquè al final nosaltres el que tractem és d'apropar un servei essencial com la llum a les persones, que la relació entre la companyia elèctrica i un usuari ha de ser la relació normal entre dues persones. De confiança. No la relació entre un client o un abonat i un mur de 50 metres de ciment que no saps per on agafar-lo, no? Sí. Aleshores, és veritat que a vegades tens una mica aquesta sensació d'estar movent sorra en el desert, però també aportem el nostre gra de sorra, no? Aleshores, que ja, nosaltres ara ja estem, hem arribat als 40.000 clients, tenim un creixement de gairebé 1.500 clients nous cada mes. Carai, o sigui que realment, cada mes, eh? Clar, perquè els nostres clients són molt activistes, són evangelistes, són gent que diuen, ei, que això s'ha canviat, que tu de saber, també pots fer-ho. Que hi ha l'opció, que no passa res, que funciona, que va bé. Exacte, i això és una cosa que anima molt a seguir, no? A continuar fent arribar aquesta filosofia, aquesta proposta, aquesta transparència, aquesta informació clara i directa als usuaris, perquè mira, nosaltres a vegades també ens hem vist amb l'obligació de pujar els preus perquè ens han refacturat els costos regulats i hem hagut de refacturar energia als nostres clients. Sí. Però el que no hem fet mai és enviar-li a un client una factura que posa 54 euros quan abans en posava 35 sense dir-li ni asa ni bèstia. Sense avisar ni res, aquí ho tens i és el que hi ha. Oi? Exacte, amb la qual cosa, ostres, tu estàs tranquil que dius, mira, és que sí, segur que pago el que toca, no? I no m'he d'estar preocupant a veure per on em sortiran, no? Aquesta és una de les grans avantatges que nosaltres oferim als nostres clients amb respecte als goliats, no? que hi ha pel món. Tot i així també hi ha altres opcions, que crec que no és el mateix, ara ens ho explicaràs, Som Energia. Clar, Som Energia, nosaltres ens encanten i creiem que és una proposta també superinteressant, que al final estem molt alineats amb els valors de Som Energia, sí, perquè tots dos comercialitzem únicament energia verda, tenim una vocació de servei a l'usuari també important, el que passa és que ells tenen un format de cooperativa, ells són una cooperativa i nosaltres no som una cooperativa, som una companyia privada que es gestiona com una companyia privada. Clar, depèn una mica del que busquis, no? Però nosaltres, per exemple, mira, ara recentment s'ha publicat la nova normativa de facturació de la tarifa elèctrica, que serà un galimaties, perquè haurem d'aplicar, o les comercialitzadores incumbents hauran d'aplicar un preu horari diferent als clients, un preu horari durant tot l'any, o sigui, és que rebràs una factura que tindrà 8.760 preus, un preu per cada hora de l'any, que seria, ja si fins ara no s'entenies, imagina't ara el que serà, no? Clar, nosaltres, per exemple, davant d'això podem reaccionar ràpidament i podem oferir propostes als nostres clients doncs, que li resolguin els dubtes, la situació, i escolta, mira, doncs jo vull una tarifa plana, vull un producte que no vull sorpreses, jo vull pagar cada mes el mateix i no estar pendent de lo... Clar, per exemple, doncs, amb una cooperativa doncs, això ho decideixen internament, una mica de comú acord, i clar, tenen uns temps potser una mica més llargs, no? Però al final estem encantats de que ells hi siguin, i jo penso, m'atreveixo a dir que ells també estan contents de que nosaltres hi siguem, i al revés, no? El que tractem és de fer una mica de pinya per anar fent camí. Per anar junts i fer una mica de dos davids, no? Contra un goliat, podríem dir. Només oferiu energia verda, estem davant d'una revolució verda que ja és real, que ja la tenim aquí? Sí, o sigui, a Espanya costa molt que la gent et pagui més per prioritzar l'energia verda. Sí. Perquè, clar, també les persones han d'ajustar molt les despeses de casa seva per la situació econòmica que estem vivint, no? Però també és cert que, ostres, que a igualtat de preu la gent tira cap a l'energia verda. Existeix una consciència cada cop més gran, sobretot en usuaris que estan a internet, que són usuaris informats i que són gent conscienciada amb el medi ambient, que diu, escolta, és que és clar que les energies fòssils i que les energies nuclears no són el futur, no? Val a dir que el mercat elèctric espanyol, tota la regulació és absolutament contrària a les energies renovables. És que qualsevol iniciativa renovable ara mateix costa moltíssim tirar-la endavant perquè és que està... Té totes les dificultats totes legals les dificultats, possibles. No només legals, sinó econòmiques, és que no surten els números per cap banda. Però és algo, com per exemple passa amb el tema de l'autoconsum, no? Que tu ara no et pots posar-te unes plaques solars a casa teva per produir-te la teva pròpia llum perquè l'has de pagar com si l'haguessis consumit de la xarxa. Exacte. Que és una cosa que no té ni cap ni peus. Però com que no té ni cap ni peus precisament,
És algo que un dia caurà pel seu propi pes. Aleshores, les persones que pensem que el futur ha de ser sostenible, ha de ser renovable i tenim un compromís amb les generacions futures, home, no ens posem nerviosos perquè ja veiem que caurà pel seu propi pes. És que és una cosa que serà tan lògica i llavors aquestes persones són les que valoren que existeixin aquestes propostes diferenciades. Molt bé, i ja per acabar, el factor F de la Carlota Pi, aquest ingredient que us fa tirar endavant, que fa possible iniciatives com la vostra. Doncs mira, nosaltres, jo penso que el que ens diferencia de qualsevol altre, perquè no com a companyia, sinó perquè al final les companyies són les persones que les formen, és que tenim molta imaginació. Imaginació. I pensem que qualsevol cosa és possible. Tenim imaginació i hasta potser et diria que som una mica inconscients, que això també ens ha ajudat en molts casos. També ens agrada aquest, imaginació i inconsciència per fer-ho possible. Doncs Carlota Pi de olaluz.com, moltíssimes gràcies i endavant amb la vostra energia en tots els sentits. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit.